Bon dia, som l'Ale, l'Aida, pues i la Clàudia, l'Alguer, si la Mònica i el l'Iker i l'Abril. Si la nostra sobra es diu imants. Imants, cos que s'atreu amb els pols oposats i que es repel amb els pols iguals. Amor, sentiment cap a qualsevol persona, planta o ésser viu. Es pot viure en diferents intensitats i amb un diferent objectiu. Esperem que gaudiu d'aquest petit fragment. Tio, mira quina cara de gilipolles feies en aquesta foto. Anda que tu, fill de puta, mira'm No aquesta. falta passar-se. I mira'm aquesta, No, que tia, no amb aquesta sí que no, tia. tio, dóna'm. No. Va, Que no, dóna'm-la. tia. Que no. Dóna'm-la. Jo que és meva. Dóna'm-la. Fes una foto meva. Joder, que és el meu àlbum, Que em ma dóna mare igual, que m'ha sigui el matat teu una àlbum. foto, I dóna'm-la. què, man? És igual, tia. Que no, tio, Que me la joder. donis. Què acaba de passar? No pot estar passant. O sí. És que jo la veig que és com una germana i som amics des de fa temps, però... Joder, és que... Tio, ets un flipat, només perquè us hagi mirat així ja significa que us moleu. Però és que... Tio, a vegades sembles imbècil, o sigui, ja saps que a ella li agraden un altre tipus de tios. A més, para imaginar-te coses no són, però... És que... Mai ens havíem mirat com ella m'ha mirat avui i... Potser... podria funcionar. Tio, para amb les teves putes inseguretats. Fica-li collons. Si ella vol, digue-li que sí. Se n'haurà donat? Crec que sí. És que, per una banda, m'agradaria que sapigués tot el que sento quan el tinc al costat. Però per l'altra em fa por. Em fa por el que pot passar amb la nostra relació. I és que... Soc massa egoista, només perquè m'agradi i he d'enviar la nostra amistat a la puta merda! Però és que no ho aguanto, fa massa temps que m'agrada i... No m'he atrevit mai a dir-li. Potser si se n'ha donat... Hi hauria de dir alguna cosa, no? No. Toma.